Estimats corsaris, arribam al final del nostre viatge. Un viatge que no sempre ha estat fàcil, però tots heu sabut arribar a molt bon port. Esperam que hagueu gaudit molt amb les diferents missions i proves, intentant conèixer les característiques més importants del paisatge i les plantes que ens envolten. Per aquells que passeu a tercer, us desitjam molta sort i que gaudiu de noves aventures. I els que quedeu al cicle i passeu a segon, recordeu, Severus Snape, aquest personatge, ens portarà a un lloc on esperan noves missions. Comença el compte enrere. 10, 9, fins d'aquí poquet, corsaris.